La Olleria viu en tota la seva intensitat les festes de moros i cristians en honor de la Mare de Déu de Loreto. Esta vesprada, la gran entrada cristiana, 7 comparses, obrin els mariners i tancarà la capitania que enguany ostenta la comparsa, la filà, els valencians. I desfilant com un fester més, el senyor alcalde de la Olleria, Mariner. Bueno, com va l'entrada aquí? Pues molt bé, sigo gaudint de la música, del colorit i de la gent que està disfrutant d'esta entrada. Una festa que ja porta molts anys així en la Olleria. Sí, 54, si no recordo mal. Bueno, i vostè ara què se sent? Alcalde o fester? Ara fester, en este moment fester. Bueno, dona, vostè és d'ací de la Olleria? Sí, d'ací de l'Olleria soc. Bueno, i a vostè què és, més mora o més cristiana? Jo, de tot. Jo he vist que vostè s'ha portat així les seues amigues. El soparet. O sigui que estaran fins que finalitzi tot. De tot, claro. I què ha portat de soparet? Què ha portat? Ai, moltes coses. Tortilla, la francesa, tortilla espanyola. Jo sempre dic que en una festa lo important no solament són els festers, sinó també la gent. És com una obra de teatre. Tu d'on eres? Jo d'ací d'Olleria. Bueno, però has portat nevera. Vaig preparat al 100%. I què has portat? Ja. Si tinguem els trossills de coca... Oi. Així tinguem la cerveseta, la Coca-Cola, res, no mos falla res. Bueno, i a què em convides tu? A lo que vulguis, pots agarrar lo que vulguis. Tots siguen de casa. Tot de casa? Tots siguen de casa. Ai, el régimen. Ai, Pablito. Ai. Tancant l'entrada cristiana, la filà, la comparsa dels valencians, que enguany té l'honor d'ostentar la capitania de les festes de moros i cristians de la Olleria. Bueno, i què fan així los de Algemesí així en esta Els festa? bastoners del Algemesí estem convidats a esta entrada de moros i cristians així en l'Olleria i molt satisfets de que mos senguen així. Bueno, i pronto ja, dins d'una setmana, Així. la gran festa de la Mare de la Així Salut. 2 dies els assajos en el teulat, després assajos pel poble i el dia 7 ja a la vespre es comença la petardà. Pues a disfrutar avui de la Olleria i pronto en el Genesí no oblidem Patrimoni de la Humanitat. I que vosaltres ho vegeu. I així en la Olleria arribat de molts llocs. Vostè d'on és? De Carlet. Però estan en festes de Carlet. Què fa vostè així? No, es comencen el dia 9 i el dia 14 les verbenes. No n'hi ha altres comisses. Verbenes de Carlet en Mantó de Manila. Bueno, i què li pareix esta festa d'ací de la Molt Olleria? bona, de categoria. I vostè d'on és? Galcineta. I per què ha vingut així a Olleria? Per un amic que és l'ambaixador, entonces venim en el seu honor. Què li pareix l'altra? Esplèndida. Bueno, així la bandeja va de mà en mà. Lo més típic d'ací de la Olleria, què és? D'ací de l'Olleria, la coca. I el moros. I guapíssima, la reina de les festes d'Olleria. Com te lo estàs passant? Molt bé. Sí? Jo tinc una curiositat, perquè avui és una vesprada de moros i de cristians. Sí. Tu és mora o cristiana? Jo moro. Ja, però han passat els cristians, Ja, però jo soy moro. Tota la vida, sí, tu de mora. Tota la vida, de xicoteta. I què és el que més t'està agradant d'aquestes festes de l'Olleria? Què tenen de particular les festes de l'Olleria? Pues que són molt boniques. I enguany pues, són més boniques perquè les visquem més damunt totes juntes i tot. Pues,
Bueno, però encara n'hi ha molts dies de festa per davant, perquè així no oblidem, n'hi ha moltíssima devoció a la Mare de Déu de Loreto. Sí, ayer va a ser la ofrenda que le van a dar el ramo a María de Loreto y es el día pues para ella. Pues molt bé, moltíssimes gràcies.